Bona nit, això és Golfes de Rol, i com sempre som el Capi, hola Capi, en Garmarat, bona nit, i la Montse, hola Montse. Bona nit. Avui hem vingut a morir. O no? Sí, sí. Ho sabrem en un moment. Som-hi. Comencem. La catedral de Molsa. El vostre objectiu. Durant uns dies heu creuat el bosc, anar perdent parts de la vostra humanitat per aconseguir el tresor que volíeu aconseguir. Alina, Talia, Aram, veu entrar com a cavaller, com a bruixa, com a lladre. I ara no sé ben bé què sou. No sé quan queda de vosaltres. El que sí sé és on sou. La Lina és al vell mig de la catedral de Molsa. Un espai, un gran forat entremig de tot d'arbres atapeïts que hi fan com de paret. Al mig, un altar fosc, de ferro, meteòric. Presideix aquesta catedral. No gaire més lluny, la Talia, plena de branquillons desgarrinxades, de fulles, perquè ha pujat i ha baixat a correcuita les parets d'aquesta catedral. I fora, després d'un intent fallit d'entrar-hi, després de gairebé ofegar-se en aquest pou, l'Aram. Frustrat, segurament, enrabiat. Tornem on érem, per un moment. Alina, tens davant teu potser la peça més bonica que has vist mai. És un calze. Descriu-me'l tu mateixa, sisplau. No és gaire gran. De fet, amb prou feines arriba a un pam d'alçada. Està al seu peu és com si fos d'un metall molt estrany, perquè és irisat. Depèn de com mous el cap o li dones la llum que passa entre les branques d'aquesta catedral, veus com va canviant de colors. El peu creix com si fos unes branques, com uns esbarzers molt fins. T'has de fixar molt bé per veure les espines. Rematant amb una espècie com de mans, de branques, i tot ell amb un cristall. Però és un cristall que sembla com si fos
d'aigua. És molt translúcid i juraria que es mou. No hi ha pas cap joia. No hi ha res engastat. En tot cas, diria que hi ha com una espècie com de marieta a la base. I ara que m'hi fixo, estan asimètriques unes quantes d'elles. No sé quantes n'hi ha, però estan en punts equidistants, fent com una corona. No sé si tu ho saps, si no ho saps, però aquest és un calze de llegenda. És el calze de glaç. Alina, anirem per feina avui. Abans de fer res, quina és la teva intenció? La meva intenció és buscar el més valuós que pugui trobar aquí. Si només hi ha el calze, me l'enduré. Si no, arreplegaré qualsevol cosa que sigui més fàcil de portar. No sé si això és un cristall de boi, es podria trencar i no em valdria res. Així que si trobo algú més valuós, m'ho enduré. A males, el calze és meu. Valuós, valuós, que tu et sembli valuós, que tu puguis canviar per peces d'or, no. Això està clar. I això el poden canviar per moltes peces d'or. Abans, però, m'agradaria saber la Talia, que és a uns metres, imagino que cansada d'aquest descens forçós que ha fet. Digue'm què estàs veient, Talia, i quines són les teves intencions. Jo estic veient la Lina i veig el calze i ella que s'hi aproxima. Però a mi el calze no em diu gaire res. La veritat és que jo no hi he vingut a buscar fortuna aquí a la catedral de Molsa. I estic més com a l'expectativa de veure si realment puc trobar aquella llavor que havia vingut a buscar. I sembla que no veig l'aram i tampoc fa estona que no el sento. Estic una mica inquieta amb això, però entre inquieta i emprenyada, perquè he vist que la Lina tirava i tirava i que m'ha deixat enrere veient que li importava un bledo si seguia o no seguia. Per tant, una mica com un resquema. Totes dues esteu perjudicades. La Lina té mostres d'aquesta molsa que li creixia per la pell, ara ja més visibles. Crec recordar també que de l'última transformació t'havien quedat a Lina com les potes de darrere, diguem, les cames s'han convertit en potes com de pantera. Tu, Talia, també tenies una ferida que et supurava molsa. I flors, és veritat, floria, és veritat. I sortim per un moment de dintre de la catedral. No anem gaire lluny. Travessem la paret. Travessem troncs nuosos i llenya fresca, tot de molsa, humida. Per acabar sortint al costat d'un pou. I al costat d'aquest pou una figura humida, mullada de cap a peus. L'Aram. Aram, quina és la teva intenció? L'Aram, quan surt del pou, calat, fins al moll dels ossos, el primer que fa és cridar. Crida per la Lina, crida per la Talia, i evidentment no troba resposta. Sap que han entrat. Coneix perfectament la Lina, la seva agilitat i la seva avidesa per trobar el tresor que busquen, que cacen. Es desespera. Se'n va contra la paret, de troncs, de branques. Pica, intenta tallar. I la paret s'obre una miqueta, fa una petita escletxa. Molt petita. Lo just i necessari com perquè vegi davant d'una cosa resplendent la figura de la Lina.
i el terror s'apodera d'ell. Aquell calze és meu! Aquell calze és meu! Crida. Sembla que les branques l'ofeguen, el crit. La rama s'atura. Es mira al bosc. Diu, d'acord. Dos a canvi d'un. I el que proposarà l'Aran és canviar els seus dos companys pel calze de glaç. Encetem mecànica, doncs. Encetem mecànica. Bé. Si no recordo malament, haig de tirar un dau blanc. Posem breument en context. A Trophy Dark, quan arribem a 6 punts de ruïna, aquí veureu que les hem afegit en forma d'unes creus. Quan arribem a 6 punts de ruïna, se'ns acaba la partida per nosaltres. Aquest personatge s'entrega al bosc, o mor, o passa alguna cosa per la qual se li acaba el joc com a personatge principal. Com a mínim, com a personatge principal. L'Aram té 5 punts de ruïna. Quan tens 5 punts de ruïna, s'activa aquesta mecànica que permet recuperar, o diguem-ne, perdre punts de ruïna. Veurem com era. Ajuda'm tu, Garmarat, perquè teníem tirada de reducció. Sí, sí. La tirada de reducció consta en que jo haig de tirar un dau blanc i si el valor és menor a la meva ruïna, els meus companys no s'assabentaran de la meva traïció. I la teva ruïna baixa un punt. I la meva ruïna baixaria un punt. Si el resultat és igual o superior a la ruïna que tens ara, tu decideixes si vols perdre aquesta marca de ruïna, però, en qualsevol cas, els altres jugadors o un dels altres jugadors notarà aquesta traïció. Aleshores, aquesta traïció quina serà? Aquesta traïció és que jo m'oferiré al bosc per donar-li als meus companys, veurem com, a canvi del calze. A canvi del calze. Molt bé, m'agrada molt, perquè comencem forts. Doncs, si us sembla bé, Alina, Talia, començarem amb l'Aram, perquè aquesta proposta em sembla... Sí, sí, no es pot dir que no. Deliciosament traïdora. Tirem aquest dau blanc. 5. Vale. Bé. Això vol dir? Això vol dir que igualem. És igual o superior, per tant és igual. Tu decideixes si vols dur a terme aquesta traïció o no. En qualsevol cas, si la dus a terme, ells sabran el que tu has fet. Molt bé. Crec que narrativament pot funcionar i es pot justificar. Doncs mira, com et veig tan decidit, ja et trec el punt de ruïna. Sí, treu-li perquè està comptat, que no... Jo faré la traïció, però la Lina, que fa molt temps que em coneix, em pillarà les intencions. Jo compro, eh? Malgrat narrativament és el meu rival directe, perquè és qui em vol fotre el calze de glaç. O sigui que, si us sembla bé, passaré a narrar. Hem tirat daus i els daus manen aquí, és a dir... Som-hi, ja tens, ja tens el punt de ruïna tret. Garmarat, la partida és tot teva. L'Aran fa uns passos enrere. Es mira el mur, que cruix com si fos un teixit viu, i acaba de tancar aquesta escletxa. I crida. D'acord! Els dos per un! Els dos pel calze! I mentre diu això, es comença a deslligar les plaques. Deixa només l'espasa en mà. I s'apropa un altre cop al mur. La daga en mà. La daga en mà. Sí, sí. L'espasa l'havia deixat al pou. Correcte. S'apropa i espera una resposta del mur. El mur cruix i brota una petita branqueta on en surten dos cireres.
dos cirerols més aviat. Els agafa i assenteix. Just cull l'últim i el mur es comença a estremir. S'aparta, les branques es torcen, es guerxen i comencen a formar un túnel que li dona pas cap a dintre. Darrere la Lina i la Talia, un soroll de fusta esqueixant-se sona, ressona en aquesta mena de catedral. I veieu entrar l'Aran corrents. Us crida. Correu! Correu! Mengeu-vos això! Us tira un cirerol a cadascú. Mentre veieu com ell mastega alguna cosa. Mengeu-vos això o morireu ara mateix! En quan entra en Aram, tot espantat, i llença aquesta cosa que agafo sense mirar. De fet, l'he percebut en el moment en què he sentit la seva olor. És estrany, no estic transformada i tinc un olfacte molt fort. A més que noto una sensació al meu voltant, no entenc per què. És com un sentit que algun perill se m'està acostant. Ho agafo sense mirar i ho valoro. No sé per què, però no m'agrada el que veig. Tot el meu cos és com si tingués un calfred, des de la punta dels cabells fins a la punta dels dits dels peus. Faig veure que m'ho menjo, però m'ho guardo a la mà, amb una habilitat que tinc d'amagar les coses. De la professió, suposo. Què passarà? Estem respirant espores. Començava a sortir molsa. Això ho aturarà. Talia, pren-te això! He agafat això que m'ha tirat l'Aram i el veig tan esverat i que ve tan decidit que m'ho passo. Molt bé. Doncs jo no sé, Aram, si tu saps què ha de passar quan se'm passen això o no. No ho sabem? Doncs farem una cosa. La Talia em sembla que haurem de fer una tirada. Bé, amb aquesta tirada, si la superes, jo entenc que si treus un 6 el mal serà menor. Jo entenc que el fet d'haver-t'ho empassat requereix que algun mal hi hagi, ni que sigui un mareig o algú. No sé si estareu d'acord amb mi. Sí, estic completament d'acord. No, perquè, bé, o en qualsevol cas, mira, fem una cosa. Si fas un 6, no ho sé, pots ennuegar-te i treure-ho o alguna cosa així, val? Te la jugues a tenir un dany que tu narraràs, val? Aleshores, primer, podem tirar dau clar? Creus que podem justificar un dau clar? Que tingui alguna competència que pugui salvar-me. Crec que o sigui... A veure, vaig intentar... I no em diguis, el coneixement en herbes perquè t'estàs fotent una planta... Bueno, una cirereta, no? Diguéssim. Sí, com un xerri, un cirerol és un xerri. Sí. O sigui, un moment, anava a dir un coneixement en plantes però anava a justificar una mica millor, és a dir... entenc que si a l'empassar per casualitat el mastego potser té algun tipus de gust que em contrasta amb el que tinc entès que és un cirerol d'aquests. Aquest seria el tema. Si veiem que és molt pillat amb pinces, no tiro de blanc i ja està, Jo veig pillat amb pinces i més tenint ja en compte que te l'has empassat directament. Sí. Jo crec que el dau negre el tens. Sí, això està clar. El dau negre el tens. I no sé si voleu proposar-li algun pacte amb el diable. Hòstia, jo ja li he passat. Clar, és que ja és prou greu. Jo crec que ja n'hi ha prou. Aleshores, jo crec...
El guardarem per després. Si sí, jo, també, jo estic d'acord amb això. Si és que tinc després, no? Vale, d'acord. Ok, doncs tiro un dau i que sigui el que hagi de ser. Un 5. És superior al teu valor de ruïna. El que vol dir que marquem un punt de ruïna. Mira que bé. Vaja. 4-4-4. Doncs marquem un punt de ruïna. Tu ara mateixa narraràs el que et passarà. Val? Et dono llibertat en aquest aspecte, narrativa. I en funció del que descriguis, decidirem a veure quin estat et quedarà. M'hem passat el cirerol aquest sense pensar, només tenint en compte que confio o confiava en l'Aran. I ha estat acabar-me'l d'empassar i notar com si... Confies encara. ja. Perdona, deixa'm, mira, deixa'm aprofitar això. Perdona'm que et talli. Et vull proposar una cosa. Et proposo l'estat ja. El que passarà, si et sembla bé, si et sembla bé, amb aquest cirerol, és que confiaràs encara més en l'Aram. Joder. Sí? És a dir, no patiràs cap mal, però confiaràs molt en l'Aram. Et sembla bé? Això és el pacte amb el diable, eh? No, això no és el pacte, això és el que jo et proposo. Això és perquè sí, això és el meu estat. No, el que... Sí, exacte. El que et proposo és que menjar aquest cirerol, el que fa... Em provoqui això. No et provoca un mal, sinó que et provoca, diguem, com una mena d'encantament cap a l'Aram. Sí. I aquest estat de confiança... Confiança cega. Cega cap a l'Aram. Vale. Què et sembla? Sí, em sembla bé. Doncs encaixa amb el meu personatge. Vale, m'arriba... Espera, que canvio llavors. Me l'empasso i de cop sento com si les olors fossin més intenses i tot cobra sentit. L'Aran m'ha llançat aquest fruit per protegir-nos de no sé quin estrany polen que ha vist i de cop he notat com els narius intensificaven totes les olors que tenia al meu voltant. És com si puc sentir fins i tot la pell de la Lina, aquesta pell animal, com el seu perfum m'arriba i torno a sentir les coses amb una intensitat que feia temps que no sentia. Simultàniament a haver-me empassat, he notat que les flors que em sortien de la ferida comencen a embolcallar-me com si fessin un cinturó i el que abans era dolor ara ha format part de mi. És com si s'hagués tot sedimentat una mica. I li pregunto a l'Aram: on eres? Què has fet? Com t'ho has fet per obrir una porta aquí? No et sento. No et sento, Bàrbara. Deia que m'he ficat al pou. M'he estat a punt d'ofegar allà dintre i al sortir he trobat una mena d'espai on les herbes eren molt altes. Al començar-les a trepitjar ha estat quan ha saltat tot un munt d'espores i m'he hagut d'apartar. La pell se'n tornava verda i ha estat quan... Amb un intent d'abocar-me al pou a poder veure aigua, he vist aquesta fruita. No em demanis per què. M'hi he abocat i me l'he menjat. I ha estat quan mira i li ensenyo el braç. M'han desaparegut. Però veig que tu, i li assenyalo les flors. Li dic sí. M'han sortit més, però no em molesten. És com si formessin part de mi. Hem d'anar molt en compte aquí. Miro amunt i veig aquests arbres enormes que semblen pilars de catedral. Crec que no serà fàcil entrar.
Mira l'Alina. Fa un posat estrany. Alina, què passa? Hi ha perill. Veieu que m'acosto més cap a l'alta. Vigila l'entrada. M'acosto i allargo el braç per a tocar el calze. Si ningú ho evita, l'agafaré. No podràs agafar-lo, Alina. Quan apropes el braç al calze, se't frena el braç. És com si una paret invisible et frenés l'avançada de la mà i per molt que ho desitges no pots. Però passa una cosa. I és que sobre teu canviarem la música. Sobre teu, una boirina comença a voltar en espiral. De transparent es va fent translúcida, de translúcida gairebé opaca, i va formant una figura. Una figura que reconeixes. És una figura que s'assembla a Gilgamesh. Si recordes aquella deïtat que coneixies bé. Com oblidar-la? Però sobre l'Aram i sobre la Talia passa una cosa similar. Sobre l'Aram, aquesta boira dibuixa una altra figura. Dibuixa la figura de Brania. Però no una Brania normal i corrent. Amb aquell posat valent de caçadora. Una Brània desfigurada. Una Brània que sembla que hagi baixat al més fosc dels inferns i hagi tornat. I amb la Talia igual. Amb la Talia es forma la imatge d'Agen. Igualment desfigurada, igualment desmillorada. En canvi, Gilgamesh brilla per damunt de les altres dues figures. La intensitat d'aquest calfred augmenta. No puc resistir-ho més. El fet de no poder agafar això d'una vegada em fa que vulgui transformar-me. I en el moment en què em penso en transformar, un dolor com si m'haguessin clavat un ferro roent per tota la columna fa que senti que cridi. No sé què veieu vosaltres, però de sobte en el meu cap es forma la imatge del gat, però s'esborra. I de sobte, no sé per què, noto com una fredor on hi havia aquella calfor. I el que veieu és que m'he transformat en una espècie d'aranya. Bé, això requerirà un dau fosc, però abans deixeu-me fer una petita descripció. Ara amb Talia el que veieu és la Lina retorçant-se, com si anés a fer aquella transformació que tants cops l'heu vist fer, però alguna cosa està fallant. Es mou com en talls. De cop s'atura i es mou d'una manera molt ràpida. És completament sobrenatural. De la pell li comença a brollar una mena de pèls. Gairebé són punxes. Verd molt fosc. I uns apèndixs li comencen a sortir del costat de l'abdomen. Però això no és l'únic que veieu. Damunt vostre, la figura de la vostra deïtat, o de la deïtat que més bé coneixeu, també es va formant. Cada un veieu a la vostra, brillant, amb una claredat immaculada. I veieu la dels altres completament deformades, completament desmillorades. Alina, llença aquest dau, sisplau. Fosc, en aquest cas. 2. Bé, alguna cosa sortirà malament. La bona notícia és que no puja a la ruïna, perquè necessitaves un 5.
Però tu mateix em diràs que sortirà malament en aquesta transformació. A banda de transformar-te en una mena d'aranya, que ja... Ja n'hi ha prou. Sí, sí. El que surt malament és que, evidentment, jo no estic acostumada a gestionar 8 membres en lloc de 4 i una cua. Per tant, el que passarà és que fàcilment puc perdre la coordinació. No només això, sinó que tampoc sé controlar el que és l'abdomen i llançar xarxes. O sigui que estaré una mica descoordinat, no seré tan àgil com abans. T'ha fet bastant descoordinada. Aquests apèndixs que et comencen a sortir fan ballar de cantó a cantó i amb prou feines aguantes l'equilibri com si fossis un mamífer que acaba de néixer, no? Amb aquelles potes llargues que et fan trontollar. De totes maneres, Gilgamesh et mira, impassible. O aquesta figura boirinosa de Gilgamesh. Alina. Alina. Digue'm què desitges, filla. Ja ho saps, el que desitjo. Si ets en Gilgamesh, ja saps el que desitjo. Anys odiant-te. I ara em vens a donar-me oportunitat d'un desig? Vés-te de la merda. Veus que la figura bromosa per un moment es desdibuixa. Per uns segons, aquell rostre d'expressió inescrutable. No saps si riurà de tu, si serà pres de la ira. En qualsevol cas, et diu: només necessites sang. Per prendre el que vols, només necessites sang. Ofereix-me sang. Per què ara? Després de tants anys. Després de tant patir. Per què ara? Gilgamesh? Per què vols sang dels altres? No és que els adori. Però ja tenen prou merda, perquè jo els hi foti més. No els donaré la seva sang. Digue'm qui ets primer. La figura em mira impassible, des de dalt. Si esperes una resposta... De moment Gilgamesh sembla que no té cap intenció. Ha demanat el seu sacrifici, a canvi del que tu vols. Aram, Talia. Començarem per la Talia, va. Talia. Aquesta figura de la teva divinitat et mira. Sembla fins i tot que aquestes... la llum que es filtra pel sostre li banya aquesta pell que no és ben bé pell, que és un miratge. Et diu: Talia, Talia, aquí tens tot el que desitjaves, queda't amb mi. Li pregunto: tens la llavor? L'únic que fa és somriure i gira el cap molt lleugerament, mirant el calze. Quan et fixes en el calze, que està fet d'aquesta mena de vidre transparent, una d'aquestes peces que té engastades al peu, més que engastades, és com si estiguessin pràcticament a dins. Es veuen amb aquesta transparència d'aquest cristall. Brilla diferent.
Entens que una d'aquestes petites peces engastades és la llavor que busques. I li demano, com? Perquè he vist que la Lina intentava agafar-lo i no podia. És dins. És de cristall. Només l'hauràs de trencar. Però si el vols agafar, hauràs de donar-me sang. Vale, i quan em dona sang, acosto la meva mà i amb un ganivet dels que tinc em faig un tall. Val, no et faré... No, bueno, sí, sí que i tant que et faré tirar, per favor. Això et posa en perill i farem una tirada d'un dau, un dau negre. Vull saber si perd ruïna o no. Un 2. No perdràs ruïna. Però el que passa és inesperat. Quan obres aquesta ferida, evidentment no brolla sang. Brolla un petit líquid verd que en contacte amb l'aire perd aquesta humitat i es transforma en una mena de pols que flota en l'aire. I allà on cau fa créixer flors. Al veure-ho faig, em quedo com astorada i giro i dic, Aram. Aram. Branian mira. I ni et pregunta. L'únic que fa és allargar una mà. I sense arribar a tocar-te, notes aquesta boira que et toca el llavi. Tu saps què vol dir. Tu saps quin és el gust que sents. Em busco la senyal de Brania a les plaques del pit. Me n'adono que les he deixat a fora. Vaig petit davant de la presència a qui vaig jurar la meva vida. Entenc el que em demana. Agafo la daga, l'abraço amb la mà i tallo. I l'obro i me la miro. Això serà una tirada d'un dau fosc. Marchando. 1. Bé, no guanyaràs ruïna, però en qualsevol cas brolla sang, i tant si brolla sang. L'aixeco i li ensenyo. Li ofereixo. Digue'm, mare, què necessites? Li dic. En aquest cas, Brania l'únic que fa és una respiració molt profunda del que entens com a satisfacció. I en aquell moment s'esvaeix. Davant teu, sí, bueno, no sé físicament on estàs situat, però saps perfectament que tens via lliure per anar cap al calze. Mentre veig com la Talia es mira encara aquesta pols, aquestes espores que marxen de la seva mà, em giro i arrenco la carrera, conscient que haig de passar pel costat de la Lina, que s'està retorçant mentre es transforma en una aranya. Vaig a la carrera cap al calze. Alina, veus com Gilgamesh, la seva
La seva imatge comença a difuminar-se. Ja s'ha vessat sang, com volien. Ara res t'impedeix abraonar-te cap a aquest calze. Em concentro amb totes les meves forces i intento una altra vegada la meva forma humana, o el que queda d'ella. Així amb vuit potes és impossible. Així que a la que noto que l'Aram arrenca a córrer, la meva ment es concentra en tornar a ser una forma que pugui controlar. I si ho logro, faré un salt dels que mai s'hagin vist per agafar primer la copa. Doncs jo crec que aquí farem una tirada de risc. Bé, el dau, jo crec que el dau clar ja el tens, amb aquesta forma d'aranya, jo crec que pots fer perfectament un salt gros. No, però intentaré transformar-me en persona mentre salto. En el salt intentaràs transformar en persona, sí. És a dir, que tirarem també dau negre per, sí. per aquest ritual. Correcte. O sigui que són dos de menys. És un de negre, un de clar. Voleu proposar-li un pacte amb el diable perquè si el decideix acceptar que pugui tirar un altre dau blanc, la Lina? És que no m'interessa que pugui fer, encara que pilli. Jo sí que n'hi vull fer un, ja que estem així. Som-hi. Home, i tant. Clar que sí. Passi el que passi, a partir d'ara el que toquis t'hi quedaràs enganxat. Interessant. Bé. Però enganxat per sempre o és rotllo... O enganxat com l'estona, o sigui, com si tinguessis vel... Com si tinguessis vel... No de manera permanent, sinó que... Això vull dir, no, però això vull dir... És a dir, em costarà desenganxar-me de les coses, però podré desenganxar-me, perquè si no acabem la partida ràpid. M'estampo i me quedo allà. Com si tinguessis velcro, saps? Sí. Com si alguna cosa en la... De l'aranya. En les teves potes, doncs que et fes enganxar... Perfecte. Compro. Vinga, vamos a liar-la. Doncs vinga, dos daus blancs i un de fosc. Sort, Alina. Vinga. 3, 3, 2. Bé, aquí el teu dau més alt és un 3. Recordem que aquí el que pots fer és, si no et satisfà aquest resultat i el teu dau més alt no és fosc, pots tornar a repetir la tirada, afegint un altre dau fosc. És a dir, que ara tiraria 4 daus. Dos de blancs i dos de foscos. Els dos primers, recordem, els dos... A veure, els dos primers serien els clars i els dos segons serien els foscos. Val. Doncs ho faré. Vinga, va, provarem aquesta mecànica. Perfecte, va. Vinga. Dos i dos. Aquí de conillet d'Índies. Vinga. Ull! Molt bé. Els blancs, o sigui, els clars són 1 i 4, els foscos són 3 i 6. El dau més alt, que és el que marca el resultat, és un dau fosc. I a més, és més alt que la teva ruïna. Què passa aquí? Que arribo a 5. Alina, puges a 5 punts de ruïna. Molt a partir d'ara, per tu també s'activa la mecànica que ha fet servir abans l'Aram de les tirades de reducció. És a dir, cada cop que vulguis reduir en un punt la teva ruïna, hauràs de fer alguna cosa al servei del bosc. Val. En contra dels teus companys. Molt bé. I entenc que tinc èxit en la meva transformació humana. Tens èxit total, exactament. Tens èxit total, aquest 6 marca aquest èxit. El que passa que també t'haurem de marcar un estat. Molt bé. Val? I jo crec que aquest estat seria... Ah, bé, et transformes, no? En humana, sí. Bueno, humana. Humana, que em queda amb les potes de gat, sí. Bé, doncs jo crec que quedes amb perfectament amb 3 braços a cada cantó. Val. Sí? O una mena d'apèndix que són com a braços, com a... Vale. De fet, em anirà molt bé, ara mateix. Bueno, veurem. Home, amb aquests 6 entenc que em aniran bé. Els puc aprofitar ara, no?, en aquesta tirada, ja. Pots triar 4 braços i 4 cames o 6 braços i 2 cames? No, 3 i 3. No, 3 braços i 3, no. Equilibrat. Hem vingut a jugar. Sí, hem vingut a jugar. No ens compliquem la vida, que després per ballar... En fi, doncs narrem. És a dir, tenim que tinc èxit, tinc un estat de 3 braços... I jo volia saltar, doncs, el que dèiem, a la que l'Aram em traspassa la meva mitjanera,
podeu apreciar com un crit molt estrany, infrahumà, passa un crit humà i que jo em transformo. Això sí, tot el que és el meu tors ja és de molsa. I d'ell en surten 4 braços extra, peluts, de color verd, amb pèls gruixuts, com si fossin més esbarzers que no pas de pèl. El salt que faig m'avança a l'Aram. I de fet, si ningú m'ho evita, ni el propi Bosc, puc arribar on està el calze i agafar-lo. I sortosament se'n queda enganxat a la mà. Perquè curiosament ara tot el que toco se'n queda enganxat. Doncs així estem. Amb la Lina, me l'imagino, si em permets, Lina, caient, pum, de cop, d'una manera seca, supercontrolada. Talia, Aram, què fareu? Jo els crido. Què està fotent? Em miro la Lina. És veritat, ja tenim el que hem vingut a buscar. Marxem! Freno i torno enrere, corrent cap en direcció de la Talia, mirant a la Lina, a sobre de l'altar i amb el calç a la mà. Jo somric. Del meu llavi podeu veure que surt un 100 peus, com si fos una llengua. Som-hi! Marxem! I tal com dic això, faig un altre salt que m'enduc una... amb les dues mans que tenia agafades a l'altar, m'enduc una mica de molsa. Podeu veure com deixo clapes. De fet, he arrossegat i fins i tot un tros d'una planta d'aquestes que s'enreda. Caic molt a prop de vosaltres, gairebé a un metre de la Talia. Me la quedo mirant molt a prop i... Comença a córrer. Som-hi. Aram, em veig obligat a recordar-te el teu estat de desconfiat. Perdona, perquè no ho tenia present. Bueno, jo te'l recordo. Tu fes el que vulguis. Tenia ja que som en recordatoris, tenia l'estat de gust de sang a la boca. Sí. I el de desconfiança envers els companys. Desconfiat, en general. Desconfiat, en general. Mm. Sí. Que maco, tot oposat, no? La Talia superconfiada i l'altra desconfiat. Molt maco, todo. Així, bé, doncs no sé què voldreu fer. Voldreu marxar? Sí. En el moment en què marxeu, aquell túnel que sabeu veure en el tronc, per on tu havies entrat, Aram, es tanca amb un soroll llenyós. I allà no hi queda més que una paret de tronc i de líquen, verdosa. Crido. Alina, tu amb qui estàs? Amb ell o amb nosaltres? Qui és ell, Aram? El Bosc. El Bosc? No sóc jo el que ha llapat, s'ha deixat llapar per un monstre. Amb un pit cremat. Em giro envers la Talia. Ja no és ella. Què vols dir que no és ella? Mira-la. Escolta-la. Alina! Ens sents? Estic aquí davant teu, carallot. Clar que et sento. Per què em crides? Vols calmar-te? Tu no ets la Lina. Ho dius per això i veus que moc els braços. Si ens hem de posar exquisits, tu tampoc ets l'Aram que va entrar en el bosc, oi? Ni tu tampoc. I assenyalo amb 3 dels braços. Estàs molt maca aquí en el cinturó. I assenyalo cap a la ferida. Va, sortirem per on hem entrat. Veniu. I vaig a buscar just on vam entrar la Talia i jo. Em miro a l'Aram i li dic...
A mi em sembla que és igual d'irritant com sempre. Anem. Quan aneu cap a aquella paret, entenc que voleu escalar-la. Entenc que voleu sortir escalant la sí, paret, sí, no? Sí, sí, sí. Sí, igual que vam entrar. Tu, Talia, havies pogut pujar amb més esforç, però també gràcies a aquesta mena de secreció de taranyines. Sí. estem tots molt aràcnids aquí, no? Però, Aram, tu veus clarament que tu aquesta paret no la podràs pujar. Començo a pujar. La Lina també està pujant. Sí. I va ràpid. Estic pujant. Els sis braços sí. Li van de fàbula. Oh, i tant. Aquest velcro és meravellós. I l'enganya, jo. L'està enganxant, és veritat. Em giro i li dic, Aram, va. Jo no... Em miro les mans. Jo no puc fer això. Tranquil, sense la meva veu molt més lluny, amb ressonància del tronc. Tranquil, té. I miro a veure si a la motxilla que duia tinc un tros de corda. Talia, va salir això. A veure si la podem estirar entre les dues. Un dels caps, una de les puntes, me l'he lligat jo al... a la cintura. I he passat la resta de corda cap a baix. De fet, aprofitaria per dir-vos que jo em vull treure una mica de ruïna. Som-hi. Som-hi. Què proposes? Proposo, almenys, com que veig que la corrua serà, que jo estic a dalt, la taria pel mig i la ram al baix, com a mínim, quan estiguem a certa alçada, talla la corda. És a dir, que la teva intenció és marxar amb, sí, sí. Amb el botí. Sí. Molt bé, doncs, entenc que has de tirar un dau de color blanc. Uh-huh. I era que... Si era inferior al... Inferior al 5, a 5... Sí. No s'enteren de res, i si no, pues s'enteren de la paili, no? Era així? Uh-huh. No, pues si no és inferior a 5, tu decideixes. Si vols en sortir-te'n, però se n'adonaran de la teva traïció. Vale. Som-hi, ja pots sortir malament. Tot, exacte. Això és el divertit. És a dir que no és inferior, no, per tant, tu decideixes... Sí, sí, que és no, al revés, que ens entenem. Per això dic, no sé quan cada d'anar jo, que no m'entenc la mecànica. Dic, vale, exacte, sí. Ells, si tu decideixes... 6, perdó, em pensava que era el 2 de la Talia, perdó. No, és un 6. Si tu decideixes... dur a terme aquesta traïció i treure't un punt de ruïna, ells sabran de les teves intencions. Val. Hem vingut a jugar, no? Traiem punt de ruïna? Traiem punt de ruïna. Claro que sí. Doncs, claro que sí, guapi. Traiem punt de ruïna. En aquest moment veieu clar que alguna cosa passa amb la Lina. No sabeu si és per la seva manera de parlar... Sí, perquè està molt amunt ja i té molta facilitat per pujar i sembla que no té cap intenció d'esperar-vos. Però, Lina, tu diràs. Doncs res, bàsicament espero que no notar la tensió de la corda i quan me confirmin, si és que m'enganyen o no ho sé, però quan em confirmin que està tot ben lligat, atado y bien atado, jo començaré a gambar una mica més, fins a arribar a certa alçada, per garantir que quan talli la corda, almenys l'Aram es faci mal. Doncs això ho dirà l'interessat, en aquest cas. Aram. Clar, no, espera. Clar, ell tria tu... que li surti bé la història... No. Però que nosaltres... Ell tria fer aquesta traïció. Aleshores, si tu no te n'adones, tu continues... Agafes la corda i la talla. Però si te n'adones... Sí, me n'adono. Perdona. Te n'adones, aleshores decideixes tu si vols fer com qui res o... No.
comença... Vale, narro. La nina ens comença a pujar. Em sento en una posició d'indefensió que no m'havia sentit mai. De fet, jo era el guardaespatlles d'aquest grup. I hi ha alguna cosa que no em quadra. L'estar de la Lina, la transformació de tot plegat, ja no sé si és una paranoia o què. I que té el calze en la seva possessió. Quan me n'adono de la timba que hi ha sota, lligo caps. Massa ràpid, massa fàcil. Agafo una de les branques, m'hi agafo amb totes les forces i crido a la Thalia. Thalia! La Lina tallarà la corda! I quan diu tallarà la corda, miro amunt a la Lina. I veig que encara té la corda lligada a l'abdomen. I el que faig és tibar la corda de baix a dalt. Val. Aleshores, jo entenc que això seria una tirada de risc si no fos perquè a l'altra banda d'aquesta corda hi ha la Lina. I aquí jo crec que podríem encetar una altra mecànica que fins ara no hem fet servir, que és la de la tirada enfrontada. Que bé. Bé? Guai. Sí, sí. Recordem com funciona la tirada enfrontada. Sisplau. És molt interessant i si us hi fixeu, l'espai pels daus l'hem fet molt més gran. I ara anirà... Ara anirà molt bé. Ara ve la saca de daus. La tirada enfrontada. Bé. Un dau clar, si aquest enfrontament és una cosa que domines degut a la teva ocupació o trasfons. En aquest cas jo crec que el dau clar el teniu. Perquè només és estirar una corda. No crec que sigui més que això. Bé, cadascú en el seu sentit. Un dau clar per cada marca de ruïna que tingueu. Uf. Per què? Perquè això vol dir que l'avantatge que t'atorga el bosc. Com més ruïna tens, el bosc més juga en favor teu, per tant més daus tens. En aquest cas tots dos teniu 4 de ruïna, tireu aquest dau blanc més 4 daus blancs, és a dir, 5 daus blancs, afegiu un dau fosc si l'enfrontament és inherentment letal o perillós, que jo crec que sí, perquè aquí si callem ens podem desnucar. És a dir, de moment 5 de clars i un de fosc, i cada un de vosaltres triarà quants daus foscos addicionals vol fer en aquesta tirada. Mare meva. Val? Teniu 5 de clars, un de fosc més els foscos que vulgueu tirar. Però us explico com resoldrem aquesta tirada. Qui tingui més sisos serà qui guanyi la tirada enfrontada. Però independentment d'això, a cada dau fosc que traieu un 1, augmentarà en 1 la vostra ruïna. Mare meva. Si tireu un dau fosc i surt un número 1 en un dau fosc, augmentareu en 1. Si tireu dos daus foscos i teniu dos uns en daus foscos, augmentareu en 2. Si augmenteu en 2 ja sabeu què vol dir. Sí. No està l'urno pa bolles, no? No està la cosa... No? Doncs 5 daus clars i un dau fosc, cadascú, tirarem 6 daus i l'últim serà el fosc, val? Vale. Vinga. Pues vinga, alias acta est. 6, eh? 6. 6 daus de 6. Carretada aquí. Drama. Vinga, vals aquí. Hem empatat. Val? No perdeu ruïna. I tenim, vaja, tenim cadascú un dau de 6. Diu que en cas d'empat... Qui tingui flors guanya. Escolta, qui tingui flors guanya. No és així, no és així, però... Pedra, paper, flors, llagartos, pocs. Però igualment... es compten els 5, qui tingui més 5. En aquest cas... Entonces és Thalia. La Thalia serà la que guanyi aquesta tirada enfrontada i serà qui narrarà què passarà aquí. Al tibar la corda m'he adonat que la Lina estava amb una daga a punt de tallar-la i l'he agafat desprevinguda. Ha notat
la força de la corda i la força d'enganxar, enganxar-se a les branques que tenia pensada no li ha sigut suficient. I el tiba la corda, la Lina ve cap avall. I ve directe cap a mi. Això et volia preguntar, a quina alçada estàs tu, Talia? De terra? No et sabria dir. Jo entenc que no hem pujat gaire perquè l'Aram ha cridat i no el volia deixar, però segurament 4 o 5 metres sí que hi estic. La intenció del que faré jo serà agafar-me a les branques que estic i intentar deixar-la caure en avall. O sigui, la meva intenció no és aguantar-la, és tires avall, malparida. Val. Jo crec que més que una tirada de risc, és una tirada de... Diguem-ne que t'ho trobes, jo crec que amb un dau fosc ho podríem arreglar, això. No sé com ho veieu vosaltres. Bé. Ves. Diguem que no és una tasca que hagis de fer, sinó que és una reacció. Sí. Doncs un dau de 6, Talia. Un 5! Això vol dir... Sí, no? Sí, sí. A veure... Sí. Passa, no? Perquè jo en tinc 4. Sí, és superior, clar. És que ja m'estic liant perquè hi ha unes tirades que si és inferior, l'altra superior. En aquest cas, si és superior. I com és superior, la Talia enceta, doncs, aquests 5 punts de ruïna. De totes maneres, esquivaràs la Lina, que entenc que caurà. Oh, i tant. Però et guanyes un estat. Jo proposo que aquest estat sigui... Sabeu quan... Jo crec que això més d'un mariner li ha passat. Que algun cap que va molt, molt ràpid és capaç de fer ferides i de segar algun membre? Oh, i tant. Doncs jo crec que la Talia podria perdre una mà. Com ho veieu? Hòstia. Molt bé. A mi no em miri. Jo m'estic a punt d'estampar al terra, per tant, a mi això... Doncs jo crec que el teu estat de ruïna, Talia, serà que aquesta corda, amb la velocitat de baixada, se t'enganxa la mà, comença a lliscar per la teva pell i amb la velocitat i amb la força del pes plom de la Lina, el que fa és segar-te la mà. Val? Molt bé. I doncs vosaltres narrareu el que passarà. Jo, bàsicament, és que vaig picant per totes bandes i de sobte, en una d'aquestes voltaretes que faig per dins el túnel, veig a la Talia com s'està agafant a la branca i després que el terra s'acosta molt a prop. En el moment en què caus a terra hi ha una cosa que et pica la cara. Pam! És una cosa càlida i humida. I deixa com un regaró de flors a tot arreu on et cau aquesta mena de líquid calent. Et brollen uns brots com si volguessin néixer flors. Talia, què passa a 4 o 5 metres de terra? M'he agafat tan fort a les branques que estava agafada que simplement volia deixar passar la Lina i al deixar passar la Lina m'ha segat la mà a la corda i automàticament he sentit una fiblada de dolor. Cada cop ha deixat d'existir en el moment en què, mirant-me aquesta mena de munyó que m'ha quedat, veig que sembla que broten petites branquillons de flors. I saps què passa quan la teva mà toca terra? Rebota la cara de la Lina i cau així, en vertical. I tal com toca terra, desenvolupa unes petites arrels i es va com enfonsant. I queden només els 4 dits fora, que a poc van traient uns brots i van creixent unes branquetes, com una planta que estigués nascent.
Jo, en veure'm la mà així i que no sento dolor, de cop el que penso és el calze és baix i tiro avall. Aram, el calze és a baix. I evidentment l'Aran es despenjarà. Agafant, deslligant-se la corda on ell havia estat l'últim, la lliga amb una de les branques d'aquesta paret immensa i comença a baixar, repelant i fent-la lliscar per l'esquena. Quan arriba baix, mira la Lina, que entenc que respira i busca el calze. On és Alina? Per la vostra mala fortuna, el calze el portava jo en el sarró. Ai. No sé què ha passat amb ell. Jo només he sentit com alguna cosa s'esclafava pel meu pes. No m'ha fet mal, almenys que jo sàpiga. La molsa del pit m'ha esmorteït la caiguda. Vés a saber si està sencer o no. Com ho podem saber? Jo el que sí sé és que si no m'he matat encara i em puc moure, m'intentaré posar de peu el més ràpid possible. I m'encararé a qui sigui. Vull sortir d'aquí. Haurem de mirar lo ràpids que som. Ja estic d'acord. Perquè si l'Aram és prou ràpid, el que farà és, abans d'aixecar-se, posar-li del coll per evitar que s'aixequi. I si no? Què passarà, Lina? Si no és prou ràpid, jo tornaré a transformar, a veure què surto. I si surto aranya, els esclafaré tots dos. I sortiré amb les 8 potes per aquí, pel forat. Val, aleshores, això, si te'n surts tu, eh? Això és el que farem, tirar la tirada de ruïna. Doncs molt bé, doncs jo crec que teniu un 10 blanc cadascú, més els 4 de la ruïna, que teniu 4 cadascú de vosaltres. Això fa 5 daus clars, més el dau fosc. El dau fosc és una situació potencialment perillosa, sí, perquè esteu en un combat. Doncs teniu un dau fosc, més els daus foscos que vulgueu tirar extras. Esteu en 5 més 1. Tots dos estàvem amb 4, oi, de ruïna? Sí, sí. Per tant, teniu 5 clars i un de fosc, segur. Val. Doncs jo, Garmana, si vols, hacemos un pacto de caballeros, però jo en tiraré un de més. M'arriscaré. Oh, pacto de caballeros no, que si treus dos uns... Ja ho sé, però m'arriscaré. Jo per això, jo t'aviso. Jo aviso. Tu fes el que vulguis. Jo conec en Garmana i sé què vol dir aquesta cara, o sigui... Jo no li puc veure perquè o miro els daus o miro la cara. Espera, la cara. Vale, no sé què vol dir, però m'és igual. No, ara feia cara a pòquer. Doncs jo llenço. No, Aran intentarà controlar encara. Intentarà controlar. Va amb 6. Molt bé. Doncs 7 Alina, 6 Aram. Vamos allà. Vinga. Jope! Oh! Uau! Sí! Play to lose, senyors i senyors. Aquí passen dues coses molt interessants. I en una sola tirada. Emmarqueu-la, perquè és la primera ruïna total que experimentem a golfes de rol en Trophy Dark. La primera és que l'Aram ha tret 2 sisos, la Lina 6, per tant se'n surt l'Aram. La segona és que la Lina, en els 2 daus foscos, ha tret 2 uns. El que vol dir que als 4 de ruïna se li sumen 2. Sumarà 6 de ruïna, que ja la posarem aquí. Deixeu-me que gaudeixi en aquest moment de màster... de màster malvat. Màster killer. Ara hauria de sonar alguna música, alguna cosa així. Mira, ja buscaré.
I tenim que... Bé, jo crec que entre vosaltres dos podeu solucionar aquesta narració. Aram, te'n surts tu, per tant, li posaves la daga al coll, més... Li poso la daga al coll i mentre amb l'esquerra busco el serró li dic: ets una cabrona, sabia que no eres la mateixa que havies entrat aquí. Li apreto una mica més el coll. T'equivoques, sempre he sigut jo. Ara, què et vaig dir quan ens vam conèixer? Només són negocis. El primer que arriba s'ho queda i qui quedi enrere es fot. I tu vas acceptar, amb el teu jurament de cavaller. Jo sempre he sigut la mateixa. Tu no. Tu has vist un pit cremat i t'hi has tornat boig. Que t'ha promès l'altre sencer, potser? Molt bé, Alina. Saps què? Ofega't amb el verí de la teva puta llengua i enfonso la daga en el coll de l'Alina, que ve que comença a brotar alguna cosa que no és sang. M'aparto. Entra com en metàstasi el que té el coll. Talia! Fuig, Talia! M'aparto. Bé, us diré jo que és això que brolla del coll de l'Alina. És una... Sembla un fluid. Brolla en cascada, com una mel verda, fosca. Però si ho mireu, no és cap fluid. És una substància formada de milers i milers de petites aranyes verdes. Aquestes petites aranyes verdes sortiran corrents en totes direccions. I ara no. Però és possible que d'aquí una estona us les trobeu. Deixem-ho de moment aquí. Deixem-ho de moment aquí, permeteu-me. Alina... Alina ja no és. Capi, no deixes de jugar? No deixes de jugar? Ah, vale. Jo ara m'anava, us anava a dir adéu. Gràcies. No. Sí, home. No, et necessitarem segurament. Ho sé. Molt bé. No m'imaginava. Talia. Aram. El cos de la Lina cau. Es fon amb el terra de la catedral de Molsa. S'omple de verd. I sembla que es buidi. Aquesta carcassa deixa un manyoc rebregat a terra. El sac on duia el calze encara és per aquí? El tinc jo a la mà. Vale. Dic, Aram, mira si el calze està bé, sisplau. Obro i amb la cara pago, suposo. Et miro. S'ha trencat. S'ha trencat, hòstia puta, s'ha trencat! El tiro a terra. Quin salta en trossos de vidre. Miro els trossos, a veure si veig la llavor que jo estava buscant. Digue-m'ho tu. Jo crec que sí. Que en un d'aquests trossos hi ha aquella llavor que jo abans he vist brillar. Però ara no brilla. No sé ben bé per què. En qualsevol cas, agafaré aquest tros. I li diré, des de quan a tu t'interessen les joies? L'Aram està desesperat. Camina amunt i avall, pentinant-se els cabells enrere, mirant, i quan dius això gira, diu, no és una joia. Vaig jurar que faria veure el rei d'això. L'Alina ho sabia, tu encara no. Si no estic a la guàrdia, va ser perquè sé que el rei, en realitat, no és el rei. És...
Algú diu que és el diable, d'altres que senzillament ha venut la seva ànima. Beure d'aquest calze era l'únic que podia salvar. El meu puto estatus i la puta reialma. Però espera't, espera't, espera't. S'agafa la cara, pensa i mira amunt. Això és una catedral. Això és la catedral de Molsa, no? Sí, les catedrals sí, sí, sí. Tenen una entrada. Mira. I podríem... Veieu com l'Aram comença a localitzar. Es comença a situar. El lloc per on ha entrat, aquell túnel, el senyala. Això podria ser l'entrada. Val. La gent, el bosc, entren per l'entrada i... I el que... Aram, t'has tornat boig? De què parles? Talia! Qui oficia? El que sigui que es faci aquí ha d'entrar per allà! I l'Aram senyala just a l'altra banda d'aquella mena d'altar on es dibuixa una mena d'absis florit i reixat. Ha d'haver-hi una altra sortida per l'altra banda. Anem, doncs. No sé. Et mira i... Què és això que... Et... Què tens a la mà? Una llavor. La necessito per fer créixer el bosc. L'Aran s'ajup. Agafa un tros de mànec que encara fa una petita concavitat. Potser servirà. Se'l posa a la bossa de la Lina i comença a córrer. Segueix-me! I si veus cirerols, agafen! D'acord, li dic. I segueixo. Entenc que voleu sortir de la catedral. Per una teòrica porta... Màgica. Per una teòrica porta. Bé. Bé. El que passarà és que... Accepto que hi pugui haver una porta, però... Potser no és la sortida, potser és el lloc on hi ha qui oficia les misses aquí. Si és que se'n poden dir misses. El que no us n'adoneu és que darrere vostre hi ha una ombra verda. Formada per milers d'aranyetes que us va seguint. Arribeu on veieu aquesta mena de porta. Si intenteu obrir-la, no ho aconseguiu. Està encallada. Sembla que les vores estiguin soldades per plantes, per herbes. Li diré... Però, Aram, què estem buscant? Podríem sortir per on estàvem sortint abans. Jo t'ajudo. Agafa la corda i aniré tibant. Et falta una mà, ara, eh? De fet, quan la miro, me n'adono que... Et falta? Surten com unes arrels que semblen dits, o... No et sabria explicar què em falta. Ara mateix, jo diria que no em falta res. Et mira d'una manera molt estranya, l'Aram. Perquè tu ets la Talia, no? Que em pregunti això a l'Aram és com m'explota el cap. Què vols dir, tio? Qui vols que sigui? Mira, si no, la Lina. Just abans de que ens traïs. Molsa per tot arreu. Extremitats vàries. Recordes qui és que t'ha salvat de la Lina o t'ho he de tornar a explicar? D'acord. Provem de sortir per allà. Aquesta porta, que no es mou, però té com un pany per on posar-hi una clau. No és un pany metàl·lic, és de... de fusta de troncs. I
si us hi apropeu, Talia, se t'està despertant un sentit que no tenies. És un sentit que ve de tot arreu, ve dels arbres, ve de les plantes. I aquestes arrels que et surten d'on tenies la mà vibren quan t'apropes a aquesta porta. Per un segon, abans de girar-me i tornar cap on veníem, ja he repenjat la mà a la porta. I he notat que em vibren les arrels. Provo de posar els dits al pany. Quan poses els dits al pany, notes que no és que encaixi, però aquestes arrels es mouen, omplen aquest pany i no deixen... Al cap i a la fi no deixen de formar part de tu. No les pots controlar, però notes que aquestes arrels, que són una extensió teva, van omplint aquest pany. Fins al punt en què saps que amb un moviment podries obrir aquesta porta. Abans, però, també tens un convenciment. Estàs notant les vibracions d'aquesta catedral. Estàs notant gairebé tots els insectes. Estàs, d'alguna manera, et sents en comunió amb aquest lloc. I saps que aquesta porta només la podrà travessar un de vosaltres. Talia, què fas? Què passa? Sento com si el que estem buscant està a l'altra banda d'aquesta porta. Com si ens quedés alguna cosa pendent aquí encara. I tu mateix ho has dit, el calze el necessites. Deixa'm un moment. Potser puc aconseguir obrir aquesta porta. Però posa't a darrere. No vull que qualsevol cosa et pugui fer mal. I intento que l'Aram s'allunyi una mica de la porta. Ho farà l'Aram. La meva intenció serà girar la clau de la porta i passar. Bé. Capi. No et dic Alina perquè l'Alina ja no hi és. Oh. Digue'm. Tinc ganes de fer-te participar en una altra forma. Com a ambaixador d'aquesta catedral. I aprofitant aquesta forma aràcnida última de la Lina, aquest núvol d'aranyetes que ha anat seguint la Talia i l'Aram, que ara són davant d'aquesta porta, la Talia ha tocat la porta a punt d'obrir-la i l'Aram una mica més enrere. Aquest núvol d'aranyes que s'ha anat desplaçant per terra els ha anat encerclant contra la paret. M'agradaria que tu triessis què vols que passi amb aquestes aranyetes. Bé, aquestes aranyetes el que faran és que aniran a parlar amb, de manera que no pugui seguir a l'Atelier. Jo, ja per curiositat, aniran a parlar amb perquè queda alguna cosa de l'Alina en aquestes aranyetes, o aniran a parlar amb perquè aquestes aranyetes formen part d'aquesta catedral i d'alguna manera estan en comunió amb la Talia? Una mica tot plegat. Per una part, la
el fet de que la Thalia ja forma part de les plantes i una altra per la venjança de l'Alina. Doncs... descriu la intenció d'aquestes aranyetes, si us plau. Doncs la part que està més a prop de la Thalia, el que farà és que una vegada la Thalia hagi creuat el llindar de la porta, intentaran fer telaranyes, no sé si seran prou resistents com per aguantar el que és la porta. És a dir, el que faran és intentar que no passi en Aram, intentant fer una taranyina el més estúpida que pugui perquè enganxi els peus i no pugui moure-ho o s'enganxi, mentre la resta de grup, doncs, evidentment, doncs, l'encerclen i l'ataquen. Val, doncs això serà una tirada per l'Aram, entenc. Vale. Val. Aram, tu pots, si vols, espera't. Què? Ara, perdoneu. Tu pots narrar, si vols, el que està passant, la teva intenció, diguem-ne, és com... mecànicament és com si et trobessis amb un enemic. Tu veus que aquestes aranyes s'aproximen cap a tu i traurem una tirada de ruïna en funció del que vulguis fer. Val. Clar, no sé què passarà primer, però l'Aran el primer que fa és estar pendent de l'Alina. Què passa que es comença a sentir... De la Thalia. Perdó, de la Thalia, sí. Que passa que comença a sentir un crepitar de potes, d'insectes, de centenars. Perd el focus de la Thalia i es fixa en que aquella mena de líquid que ara ho veu clarament. No és un líquid, és un munt d'aranyes. S'aproxima cap a ell i amb l'intenció de rodejar-lo. No s'ha fixat amb les que estan rodejant tot el marc de la porta, disposades a segellar-lo amb les seves taranyines. Així que el primer que farà és mirar al voltant, i quan vegi una mena de vessals que hi ha a una banda de la catedral, serà saltar per sobre les aranyes i llançar-s'hi a dintre amb l'esperança que allà quedi aïllat, si més no, del seu abast. Val, doncs això serà deu clar. Tenim deu fosc també, entenc. Tenim deu fosc perquè, tot i que puguin ser uns vessals, no sé si realment són uns vessals o són uns gorgs o uns pous. És que aquí, cosa... aquí vull anar a petar jo també, perquè et vull proposar un pacte amb el diable que... si vas a petar en aquests gorgs, o bé, passi el que passi, ja sigui que vas a caure en aquests vessals o et quedis on ets, diguem que tindràs un efecte com d'arenes movedisses, val? Ja sigui en aquell vessal o ja sigui com per l'acció d'aquestes aranyes que et porti cap endins de la molsa, si no te'n surts. Algú dona més? Em sembla una molt bona idea que et quedis amb les arenes movedisses. I jo te'n proposo un altre si ho logres. Bueno, si el dau, això és perquè tiri un dau ara. Ah, ja, sí, ja. És perquè de vegades un dau. Vale, però si vol un altre dau, jo propongo que passi el que passi, les aranyes te lograran immobilitzar una extremitat, un peu o algo, amb les seves taranyines. És a dir, si tu logres caure en el gorg,
quedaràs immobilitzat, un que no et facilitarà el nedar o l'amagar-te allà. Vale. Tu cap immobilitzar una extremitat i a tu gust, Sergi... al teu gust. Són molt similars, de fet. Jo el que et proposo és que no són les aranyes, sinó que et vas com enfonsant, ja sigui en la molsa o en el gorg aquest que cauràs. Vale. Montse, no em regales cap opció? No li ha agradat. És que m'agrada molt que t'enfonsis lluny ara mateix, o sigui, em sembla una molt bona idea, no vull donar una alternativa pitjor per mi. Em quedaré amb la del capi. Per tant, llançaré un blanc i un negre. Dos blancs i un negre. Perdó, dos blancs i un negre. Correcte. Ai. Doncs te'n sortiràs amb el que volies fer, guanyaràs un punt de ruïna. I a més et passarà el que t'ha proposat el capi, que una de les teves extremitats doncs quedarà immobilitzada, oi? Era així? Sí. Sí, tu, sí, sí. Al teu gust. Jo és més, jo proposaria, o sigui, com a estat ja, i lligant amb això de la extremitat, més que quedi inutilitzada, bé, quedaria inutilitzada, de fet, però podries perdre aquell braç que tens de l'ego, que et pots treure, sí, i posar, i perdre... Bueno, en realitat ho puc fer amb qualsevol extremitat, però... Ah, bé, doncs sí, sí. La que tu vulguis, i a més perdràs control d'aquesta extremitat. Sí, és que una mica anava per aquí ara, però bé. Doncs endavant. Entenc que ara el que passarà és que l'Aram saltarà mentre veurà que la Talia va creuar, no? Sí, és això? Jo crec que sí. Jo crec que havíem quedat així, que si tenies èxit arribaves al gorg o al bassal passant per les aranyes, però que la Talia... Per lliurar-te de les aranyes, entenc, oi? Exacte, sí. L'Aram salta. És molt àgil i ràpid. No li costa. Es tira a terra, es revolca amb aquest bassal. Mica en mica, al revolcar-se, es submergeix una mica, però no massa. L'aigua li arriba a mitja cuixa. Però suficient com perquè... apartat de les aranyes, com perquè no quedi al seu abast. Quan veu que la Talia va creuar, agafa la daga i se sent un crit. Mentre se secciona el braç des de l'aixella fins que surt per al costat de l'omòplat, amb aquell soroll de trencar tendons i separar ossos. Un cop se l'ha separat, agafa el braç i el llença. El llença contra la porta per intentar d'alguna manera obstaculitzar el pas de la Talia. Molt bé, Aram, doncs llançaràs el braç, la teva intenció és llançar el braç cap a la porta, però al ser un ritual toca tirar un dau fosc. Toma. Un 6. Déu-n'hi-do. Això vol dir... Bé, ja sabem què vol dir. Vol dir... A veure... Que... Si mireu a sobre en Garmarat, veureu que hi ha sortit una altra creueta, la creueta número 6. Vol dir que l'Aram... Jo crec que pots aconseguir tirar aquest braç i la Talia ens narrarà el que passarà. Però tu ara ens narraràs què és el que et passarà a tu. Com he dit, l'Aram rodola. S'enfonsa en aquest petit bassal, més aviat un gorg. I després de projectar el braç contra la porta, ell no se n'ha adonat, però el que sí que veiem nosaltres és com aquesta sang que regalima de l'espatlla cau a l'aigua i s'expandeix, fent volutes cap a dintre, com... i
com si despertés alguna cosa en el més pregon d'aquest gorg. Una mena de substància negra comença a sortir de la superfície, com si fossin llimacs, que de cop fan tensió amb la roba es tensa i l'Aram s'agenolla al mig d'aquest bassal. No entenc què passa, comença a xipollejar, s'intenta agafar a la vora quan se n'adona que per error no ha pensat amb les aranyes que li comencen a pujar pel braç i, pres del pànic, sense gairebé temps de cridar, es perd en un munt de bombolles mentre alguna cosa fosca i negra se l'emporta cap a un fons que no semblava que tenia. I mentre veiem, imagino aquell braç de l'Aram encara fora d'aquest bassal, deixant la marca dels dits a la molsa i per un moment aguantant-se i cap a dins. I veiem la silueta de l'Aram enfonsant-se en aquell bassal i unes últimes bombolles. Ploc, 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 que és l'últim que sabem d'ell. I tenim la Talia a punt d'obrir aquella porta. No sé si ha arribat a impactar el braç de l'Aram o no. La Talia, en sentir l'Aram cridar que s'arrencava el braç, s'ha girat. I al girar-se ha fet el gest només de mirar-se'l i ha tirat endavant. I quan l'Aram ha tirat el braç, aquell seguit d'aranyetes que feien marc a la porta, no sap ben bé com, però ha semblat com si de cop teixissin màgicament aquella mena de xarxa i el braç ha impactat en aquesta mena de xarxa que han fet les aranyes, que m'ha quedat com a un dit de la cara. El braç ha impactat i de cop s'ha convertit en pols. I de cop he sentit que el bosc em protegia. Que aquelles aranyetes que al principi em semblaven molestes, ara semblaven ballar el meu so. I l'Aram, que en teoria havia estat sempre fidel i protector, no era el que realment pensava. He obert la porta i he sentit com m'alleugia tot. I no sé què és el que veig exactament quan obro la porta, però sí que sé què és el que sento. Doncs jo et diré el que veus. El que veus, en contrast amb aquesta llum, diguem-ne, interior d'aquesta catedral, reps la llum de l'exterior. La porta s'obre i es dibuixa en el seu contorn la llum del dia, que t'enlluerna. I per uns moments veiem la Talia engolida per aquesta llum del dia. Darrere seu, la porta es tanca. I el silenci torna a la catedral de Molsa. I ha passat el temps. Ha passat un temps indefinit. Una calavera pelada, blanca. On hi passegen per sobre uns petits crancs albins. Des del fons d'un bassal verdós, on un raig de llum traspassa i
il·lumina part d'aquest os net. Sortim d'aquest bassal i ens trobem en un espai que coneixem. És la catedral de Molsa. Sembla més tranquil·la, com una llar que queda dormida durant les vacances, quan els seus habitants no hi són. Ni rastre de les aranyetes. La porta no va quedar del tot tancada. Talia, passat un temps, què se n'ha fet de tu? Jo m'he fusionat amb el bosc. Farta que la gent em traís i de sentir-me menyspreada pels que m'envolten, he decidit viure la meva vida entre les plantes, aïllada d'altres humans, per evitar que em tornin a ferir. Així que sembla que la catedral té una nova guardiana. La Lina i l'Aram, malgrat que no hi són, potser ens volen explicar una última imatge. Molt lluny d'aquí, en una ciutat bruta, en un antic orfenat, una nena plora. L'han tostat bé els saladors. I de sobte, la nena està mirant a la paret i veu que hi ha una tranyina amb una petita aranya verda que baixa i se li posa la mà. La nena somriu. A l'altra banda del bosc, una figura d'esquena al sol ponent es retalla sobre els arbres. La coneixem perquè els cabells li volen al vent i la silueta la delata. Li falta un braç. Mira al bosc, com si el sapigués escoltar. S'ajú, agafa un grapat de molsa, se'l frega entre les mans i l'olora. Es posa la mà al pit i diu que Brani et sigui lleu. I acompanyant el sol com es pon, la figura desapareix rere el turó. I nosaltres travessem, sortim de la catedral, travessem arbres i arbres, camins. Travessem un campament. El campament dels fills del bosc. I continuem travessant-lo fins que arribem a dues figures assegudes, com dos enamorats que han quedat en una eterna posició d'estar sopant. Un d'ells amb la calavera caiguda. Continuem marxant, volant, com si fóssim un ocell, per aquest camí.
se'ns acaben els arbres. Arribem a un fangar, seguim el camí, amb 2 dotzenes de calaveres, una a cada cantó. I arribem on hi ha un cartell, amb una gran X, i passem un mur. I travessem turons, i travessem muntanyes, travessem pobles i arribem a una gran ciutat, coronada per un castell. Ens colem per una finestra. Hi ha un gran banquet, una celebració. Al centre de tot, un gran tron. Amb un rei que menja i menja i menja, afamat i no para de menjar. I quan pren consciència que som allà, que el mirem, ens mira. I amb una llum blava als ulls, somriu. I així acaba la catedral de Molsa. Bravo. Gràcies, Montse. Gràcies, Capi. Gràcies, Garmarat. A tu. A tu. Qui sap si tornarem amb Trophy Dark? En qualsevol cas, ens veiem a les xarxes, al YouTube, al Twitter, el que sigui. Catedral, ai, Catedral de Molsa, no. Golfes de rol. Golfes de rol. Golfes de rol. Golfes, sí. Gràcies, compis. Una abraçadota. Gràcies a totes. I bona nit. Bona nit. Catedrals de golfaires. Adéu. Catedrals de golfes. Catedral de golfes.